El president del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, Ivan García, ha expressat el suport de l'organisme a les reivindicacions de la plantilla de la UTE formada per FSC i Acciona. Els treballadors que realitzen la recollida dels residus al Baix Ebre i Montsià han convocat una vaga indefinida a partir del 16 de setembre. Una vaga perquè el que reivindiquen és una millora dels seus salaris i ho fan en tot lo dret perquè, tal com me van exposar en una reunió que vam tindre el passat mes de juliol, estan molt per baix del que haurien d'estar i és una reivindicació que des del Consorci, tal com aquella reunió me vaig comprometre, els donem totalment suport. Una reivindicació que fan els treballadors a l'empresa i que l'empresa els dona el no atribuint a que el Consorci no fa front en aquells regularitzacions de preus que estan sol·licitant al Consorci. Segons García, el Copat i l'empresa havien pactat unes condicions del contracte per al servei de recollida de residus, que inclou la regularització del personal. Però ara FSC i Acciona volen traslladar l'increment dels costos al Copat per no reduir els seus beneficis. Un tema que les dues multinacionals fins i tot han portat davant de la justícia. El que demana l'empresa és modificar les regles de joc a mitjan del contracte, fruit de la mateixa demanda, perquè en els tempos coincideix, fruit de la demanda que els fan el personal. En el moment que els treballadors els demanen un increment salarial, deixen de perdre els seus beneficis i el que fan és demanar-ho al Consorci. La mateixa empresa ens imposa un contenciós per aquesta demanda i una vegada imposat el contenciós és que vol que arribéssim a un acord per a poder satisfer les demandes dels treballadors. Com podeu entendre, una cosa que està portada al contenciós, el que no podem fer és negociar. Si algun dia s'haurà de negociar, haurà de ser davant d'un jutge i el jutge dictaminarà qui té la raó. Este divendres s'ha celebrat una reunió entre el Copate, els representants dels treballadors, i la mateixa UTE. García ha rebutjat l'últim comunicat emès pels sindicats en què l'acusen d'incomplir els acords. A més, ha deixat clar que han reduït força el deute del Copate. En aquell moment estàvem al voltant dels 3 milions d'euros de deute. A dia d'avui el Copate només deu una factura, la factura del mes de juliol. Això vol dir que el deute aproximadament s'ha reduït en 2 milions i mig d'euros. La situació de dia d'avui és la totalment correcta i ordinària, que hauria de ser sempre, i en aquest punt he complit allò que em vaig comprometre. El que em sorprèn i molt, és que la part dels treballadors, i repeteixo, que segurament que no és la part de treballadors, sinó que és la part dels sindicats, han comprat aquell relat que els fa la UTE. Recordo que la UTE són dos multinacionals que el que busquen és seguir tenint el seu volum de negoci en detriment de qualsevol cosa i, com sol ser molt sovint, en detriment dels seus treballadors. Segons García, el Copat està treballant ara en un pla de contingència per les afectacions que puguin haver-hi amb la vaga en la recollida de residus del Baix Ebre i Montsià. A més, també han convocat una Junta General del Copat per al proper dilluns.